Hay una No cosa que sé me fa ni molta ràbia. yo. I me sol passar bastant, eh? Vamos. Jo vull dir una cosa Vamos. i després se m'oblida. O sigui, no, no val que sigui Bueno. xerrant... Quan estàs en un grup xerrant i estàs xerrant d'un tema i vull dir una cosa i després quan vaig xerrar ja no me'n recordo o se canvia el tema tot que jo ho digui, buah, no ho Aquesta és suport, molt eh? bona, aquesta és molt És bona. que no ho suport, no ho suport. Després me quedo tota l'estona, quatre conversacions, pensant... Joder, macho, tio, Ho aquella podria... que Era una era... cosa bona. Sí. Sí. Jo a vegades, que hi ha molta gent xerrant i no vols interrompre, Clar. però dius, buah, ara com me toqui xerrar, em mullaré una Ja, que s'hi sí. riurà tothom. I de sobte surt un fill de puta, perquè sempre és el fill de puta del grup, canvies tema i dius, ma condena, tio. Sí, I ara no exacte. diré, l'antes que xerraven, Ja, jo ja, ja. anava a Això dir-te és el que em fa, és que quedes és molt horrorós. malament. És horrorós. No ho aguant, no ho aguant, això. És molt bona aquesta. No ho aguant. I me passa bastant que després dic, és que no vull tornar a dir, eh? És que vull introduir... Intentes tornar el mateix tema Hòstia, d'alguna banda i després diré, tu fas això, eh? No sé conversació per on vols, Això perquè que sóc un m'adona bé, fart. això t'anava a dir, que hi ha vegades... Sí. Quan vull que et Sense xerri d'algo, conversació per on vols. quan vull que et xerri d'algo, ho anem ficant així, com un qui no vol la cosa, a vegades ja ens dona compte, però... Jo me solet donar... Bueno, Hi ha vegades que a sí. vegades me la cola, però... Però hi ha vegades que dic, hosti, que bé que ho he fet avui, eh? Sí. A vegades Sant Lluís vol dir cosa. O sigui, queda amb tu i te li vol dir cosa. I va xerrant i te guia per el camí i quan t'arriba en aquell tema que ell volia, te la molla i tu dius, preparadíssim. O sigui, tenia... Era un plat preparat que tenia aquí, el cabron, que m'ho volia dir des del primer Sí. moment i he anat encaminant, que sembla que jugo amb tu i fa ràbia, joder. Que no, home, Que està allà estirant l'hilo per darrere tampoc és no, tampoc és no, però sí que per és bé xerrar que... d'això. No? Bueno. Roges o morenes? Mira, jo havia estat tota sa vida, Ojo, eh? tota sa vida, que Ojo, dius, canvi. des de 3 anys, eh? Que dius, roges, a muerte, o sea, a muerte con las rubias. Molt bé. Però, crec que cada vegada... Has madurat, no? No, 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 estan allà. Sempre, si es arranja, sempre tindran un puesto en mi cabeza. Però de cada vegada, dius, les morenes, dius, hòstia, Vale, molt bé. està bé, les morenes, saps? De cara preferies inclús les morenes. Sí, mentre et digui bona... Ja, dona igual. O sigui, és que a mi tampoc li diràs a una tia, Ja, no m'agrada, és roja, no clar. m'agrada, és Està clar. morena. Està clar. O sigui, Però que mentre pots sigui bona, mentre preferir... sigui bona persona, que és important. Sí. I el cul gros, és Exacte, l'important. és molt Vinga, si te... Força de Pràcticament, voluntat i clar. tal, malament. Força de Depèn de per aquí, voluntat... depèn de per Sí, aquí. Si m'agrada el que tinc que sí. fer, o si tinc ja ganes, Determinantes. segurament, però si no... Ah, sí que bé, el tema esport no se m'ha malament, no se m'ha malament mai. I tema estudi, el que és entendre les coses i tal, de, tipus, t'expliquen una cosa i ho pillis ràpid. El que m'acosta és, després fiquem-me allà a casa, Hincar fotem-me el codo. 3 hores, sí, ja m'acosta. Vale. Tira-me 6 hores pagant, el Getafe, Almeria, Girona, Cádiz No acabo i de Barça, Elche, m'ho miro Y perfectament. acabar viendo de top 10 ballenas del mundo en Sí. YouTube a las 3 de la mañana inconsciente. 500 formigues agafant una miga de pa i va ser la... Sí, és el sí. Vale. Vamos. Molt bé. Si hi ha un apocalipsi zombi, Hòstia. a quines 3 persones el millor anar un poc a l'Otraefer, un duís, un militar, no sé. Ah, però que no, que O... coneguem, gent que coneguem. Si proves No, imatges de exacto. militar... Vamos a poner... No, pero Home, Mario, no? Lugo... Mario. Mario Kaspinski. Lugo, que te digui, derecha viene uno de Sí, izquierda. jo Lugo ja l'havia pensat. No, pero es que a Hugo lo matarían fácil. Però en el Cerceu. Claro. Es verdad. No, pero sí, si lo Ay, hacemos yo un plan de digo, gente que ¿qué conocemos y conoces? tal... Sí. Bueno, ¿qué conoces tú? Yo soy una conoce de bar. Ah, tengo que ir con Juan. Sí, o sea, yo ya venía implícito, ya Ya creo. tenía, falta un El ido ya lo sabemos. Falta uno. Hostia puta. bueno, dos, el otro. Joan y el otro. Son tres en total. A ver, yo y tres. Sí. O sea, Ah, cuatro. vale. Joder, Cuatro, cuatro. cuatro, cuatro. Vale. No es cuatro. Escuadrón, escuadrón. Cuatro. Ah, como es salchichón, ¿no? Debería... Es que Lugo sería útil, pero sería pesado al final. Yo creo que acabaría matando. Claro, es un tío que si se lesiona pesa tanto que no puedes... No, no, no. Luis Barca descartat. Siento, Luis, perdón. Estaba ya dormiendo el día No, siguiente. no, claro. Tristán tampoco. No! Tristán! Va passar pescada per dir, ni ho diré, ni ho diré. Tristán, no, no.
Imposible. Me lo he imaginado en 3 segundos y ya me lo he imaginado muerto. I es mora i tot sol. Ell et suïcidaria. Ell no el mataria els homies. Ell el mataria ell tot sol. Faria... Sí. Faria algo raro. Senyor Difícil te lo va a Hugo, sí que el duria. No, claro. Si hay, tiene que ser como el equipo A, ¿no? Que está ahí un poco de cada. Un poco de todo, sí. Claro. Bernie también, cuidado, ¿eh? Es otra rata bípeda con nosotros. Se amagaría, ¿eh? Bernie no te lleva una parada en personalidad. Es verdad, ¿eh? No, este... Hasta el mínimo... Nah, Tony. Tony se sacrificaría. Sí, es verdad. Sí. Podrían de escudo y no diría nada. Sí, exacto. Sí, Tony. Tony, lo vemos bien. Gabriel. No. Gabriel el material antes zombies. Gabriel estaría... Gabriel murió una horda. Chicos. Gabriel, toma ya. Pulpo, sí. El cringe, ¿no? Hostia puta. No. Sí, no, creo que Tony. Me ocurre más gente que no. Que wow. Ah, tú pudieras ser más pichado, Alex. Sí, es verdad, ¿eh? En la acera. Pero me tiré llamando Santos. No, puede correr. Pero es lo típico, claro. Necesitamos pues, el que está fuerte, el piloto, el que piensa, el francotirador, todo esto. ¿Y qué sería el líder? Yo no. No, yo puedo ser voluntario perfectamente. Bueno, ¿sería buen líder? ¿Trabajo? Sí, por supuesto. Yo no me agrada hacer de líder, pero si... Claro, si hay que ponerse... Si no hay a ninguno, si no se mola nada. Claro. Pero si ya con Wookie tengo el FK, claro, me romperé y ya está. Exacto. Pero si claro, hay que poner un poco, yo me pongo y ya está, no hay problema. Y al final... Juan, Ton, Juana, claro. Y Hugo. Y Hugo. Hugo, es que Hugo muy vaya, ¿eh? Sería pesado, pero yo creo que la acabaríamos aguantando. Es que, si no, claro, dormiría en una otra habitación. Necesitamos un Juggernaut, ¿sabes? Claro, un tanque. Tanque. Sí, Hugo sí. Y Bernie, ¿qué es eso? Que es una rata, tío. Es un traicionería. Buidería esa nevera. Vindría, trobaría un otro grupo, un más gente, y sonaría a otro grupo. Sí. No, es verdad. Descartados por traidor. Sí. María ni niño, supongo. María, ¿antes te viste? Guau, yo salí otro día. Antes, yo no vine cap a Can Àlex y tú, yo sorties de... amb el cotxe. Y vi una merxa ja, y había un cotxe aturado, deia, estàs torturada, y he passat just per davant, que segur que m'has vist en el cotxe, amb ma mare. I dic, en qui és? I dic, no, Maria, tu. I per tant, arribo... Anava així. Sí. Però per què van així? Van així? No ho entenc. Pues la traca molt se sento, després jo sempre la vaig fotre. Sí. I llavors van així, i quan giren el volat així. És que el dia... Vinga, has d'acabar aquesta frase, Joan. Sense pensar-la. Vaig a seguir. I sin rima. Juana, te aconsejo que... M'ha sortit que te calles, però o sea, no està ni xerrant, o sigui, o sea... No, hòstia, no sé, és un poc molt personal, No ho està, no, acaba la frase. ¿Y qué le aconsejo? No, otra frase. Ah. Joan, eres un hijo de... Está más fácil, ¿eh? Sí, la verdad. Me encajaba la palabra, ¿eh? El problema con él. La A, por favor. Claro. Compro vocal. Y la U. Ya no me daría ningún consejo o algo. Yo que tenga... Cuidado por lo de Carlos. Ahora... Cuidado, Maki. No son ningún perdón a... Molt bé. Jo és Escudero, tu saps que jo estic... Bueno, ja he acabat pràcticament la carrera de l'educació primària. Sí. Jo, seguint professor, si hagués tingut llavors un petit Lluís Escudero a l'escola, com hauria trobat? Un alumne conflictiu, un alumne estudiant, espavilat... De sota volia xerrar. Avam, de què m'ha... Però te volia dir que ara, ja que és professor, ara només te queda ensenyar el teu fill.
Hòstia, ja, és una gran responsabilitat. És l'únic que te queda ja per fer. És una gran responsabilitat. És l'únic que te queda per fer. Ja quan hagi passat, ja m'ho morir tranquil. Sí. Hombre, jo és veritat que no tinc fills encara. Ojalà, tingués. Ojalà. I encara no tinc fills, no tinc pensat de moment tenint, eh? Bueno, però jo te demano... No, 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 sí, sí, sí. De tu, eh? Sí, sí. Vale. Dime, dime. Però si tingués un fill, i fos el seu professor, si te'n vas a una escola de... a prop, si te'n vas a Mozambique... Oi, no, però... Si és aquí, no? Si està a prop, jo fins a Barcelona arribaria. Bueno, és ja bastant. Sí, sí, però és a més... Pues jo crec que seria un alumne conflictiu. Hòstia. Però no conflictiu en el sentit de mala gent. Perquè clar, tu fas fins a dos anys. Fins a dos anys. Fins a dos anys tampoc no... No tenen maldat encara. Exacte. No... No tenen encara el puntillo, però bueno, igualment tenia l'ús. Seria... Ja... Seria esportista? Perquè, òbviament, sembla d'aquest, serà culturista. Serà, sí. Vamos. Estudiarà poc. Hauràs d'anar darrere, hauràs de dir... Avui he fet els deures... Dir... Però l'educació física, molt bé. Home, l'educació física traurà un 10. No, no. Jo seré professor. Mi personal com a jo, que treia 5, perquè me n'anava por ahí i no escoltava la puta merda, saps? Bàsicament, sempre m'ha passat igual, l'educació física. I això, però... I cada dia has de dir, Lluís, bueno, Lluís petit. Encara no tens el nom. No, encara no tens el nom, però Lluís petit. Petit Lluís. Petit Lluís, li has de fer tes deures, i dirà, no, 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 sé què, que... És que vaig anar al gimnàs, no sé què... És que estava mon pare... Estava És que mon pare m'estava obligant a entrenar al gimnàs, i li vas fer una altra agenda. Saps? I t'arriben a tu i t'ho dirà, i molt fi, molt fi. I jo diré, bueno, està. El que toca, la seguretat. No passa res. A veure, clar, també... Era 4 ja som massa gent. 8x7. 56. No, bro, és una la vida, tio. Clar, eh? Si ja està, per què lo voy a decir yo? 7x8. M'has pillat aquí. Fu, l'he enganxat, eh? Sabia que l'enganxaria. Ah, 56. Ha fet temps, però... Ah, s'ha mort més fitotècnica, fitotècnica. I algun d'això que te faci ràbia? Sí, Com l'introduert? Com l'introduert? Com volia el dir-ho, eh? Fuh. No, és que m'acaba d'ocorrir, eh? Hi ha vegades que sí, eh? Perquè quan t'ho proposen ho saps fer molt bé, és una cosa que s'adona molt bé. Perquè hi ha vegades que el tio estàs tu ja i dius, ara me fa ganes fer-li ràbia en aquest. I és un pop perro i sap com fer-ho. Sap com fer-ho. I sempre... Sempre troba qualcú que també l'ajuda, saps? S'ha de trobar còmplice, eh? Sí, això t'anava a dir quan... La gent se suma, jo, normalment. Per fer pilleria, sobretot, sí, sí, sí. M'agrada. O se suma tu, o t'acerquen. Jo, moltes vegades, dic, uf, és que me'n fa ganes. Ara... Vas lligar tal, per tant. Qualcú... Vaig invernar. Riure un poc i acercant Àlex. I també ell me diu, en Carlos està molt feo, vull jo... En Carlos, no sé què. I dic, puc, ja... Tu que no són 10? Jo crec que tal vegada hi ha alguna cosa, però en tota la religió i això s'ha de dir. No, això és un cotó xino, però pot ser que hi hagi una energia, una força... Ha, pot ser que hi hagi karma, no sé, li com vulguis dir-li, però alguna cosa jo crec que hi pot haver, no ho sé, òbviament no ho sé, però que pot ser. Ara, tota la religió, que sigui Déu, això, i això que jo vaig anar... Bateig, comunió... Has batiat? Sí, i tu vaig fer comunió... Si no, no hauria de passar passaport. Crec que aquí tens un aro i tot, sí, no t'he deixat entrar. És un escut. Sí, sí, sí. I jo me'n batia, vaig fer la comunió i tot, però hi ha un així... No... De fet, és el que fa com 10 anys que no vaig tenir sexe. Bueno, molt bé. I tu, Alex? Jo no estic batiat, no estic batiat. No vaig fer res. Jo, Déu, a tope amb ell, que m'ajudi, sempre que me pugui ajudar, que m'ajudi. I si m'ha malament, diré, Déu, por favor. Si m'ha malament, sí. Si m'ha bé, pues li agrairé i tot. Però vamos, que jo...